Hola, avui us presentaré la prestació sobre la meva mare. Hola a tots i a totes, em dic Hanna i tinc 35 anys i sóc la mare de la Misrin que està fent quart d'ESO. Com vas arribar aquí a Catalunya? Vam venir amb reagrupació familiar i ens va portar el meu pare. Érem 3 germans, 3 nens i 4 nenes amb mi. I vam venir amb un barco fins a Almeria i després venim amb cotxe d'Almeria aquí, a Girona. Des que he vingut des del Marroc he estat a Girona i al mateix lloc. Te vas adaptar fàcilment quan vas arribar aquí a Girona? Sí, molt. Vaig estudiar maristes, primària, per acabar, i després he anat a Carles Arrola per estudiar a l'ESO, secundària. Quin era el teu hobby? Bueno, el meu hobby era estar en família, sortia molt amb el meu pare, i a més que pare era un amic. No ens separàvem. Quan sempre els dissabtes i els diumenges sortíem molt, anem a passejar, anem a comprar amb les meves germanes i la meva germana, que és més gran que jo per un any i mig. Semblàvem bessones, més que germanes. No ens separàvem. Quin era el teu somni? El meu somni era modista, perquè m'agrada molt dibuixar i cosir. I què t'agradava fer quan tenies temps llibre? M'agradava molt llegir. Llegir llibres, descobrir coses, tot així.